Una un poco más grande. Bueno, como esta. Ya no era, esta ya no era la más, la más grande. La aquí, está el micro.
¿Dónde quieres? ¿Dónde quieres? Bé, ara arriba aquest moment que m'agradaria desaparèixer. Perquè no hi ha algun voluntari que vulgui venir aquí a fer el discurs d'inauguració, perquè jo aquestes coses no les sé fer. Però bueno. Bé, primer de tot, gràcies per estar aquí en aquest moment. I bé, estem començant una aventura. Espero que sigui una aventura meravellosa per aquest barri, per la Sagrera, per la seva gent, per les seves entitats. I per què a la Bòstic? Primer de tot, perquè jo penso que no hi poden haver fàbriques en aquesta ciutat tancades i sense ús. I aquesta fàbrica portava 10 anys tancada. Jo penso que això és un crim. Doncs, bueno, aquesta és una de les dos motius, no? També perquè de l'espai on venim, la nau Ivanov, l'espai 30, doncs també està en un procés, hi ha problemes, s'ha de posar en condicions i no sabem. Ens diuen que ara serà aviat, però que les obres duraran 6 mesos. És un espai que penso jo que ja s'ha fet petit i d'alguna manera, com que ningú ens dona solucions, doncs també ens hem de buscar la vida i penso que la millor manera és començar un nou projecte en el mateix barri, en el mateix entorn, per fer una mica el mateix, amb espais diferents. I la tercera cosa, aquesta és una mica més de sentiment meu, no? Jo em sento una mica culpable amb el meu barri d'haver creat unes il·lusions que d'alguna manera penso que no han arribat. O sigui, fa 25 anys concretament jo feia d'arquitecte en aquella època i se'm va ocórrer pensar pel meu barri un projecte d'urbanització en aquesta torre, en aquesta zona, en la zona de les vies, de portar-hi el tren d'alta velocitat, no? I bueno, amb els companys arquitectes vam començar a treballar i la veritat és que vam ser ambiciosos, vam anar a buscar el millor arquitecte que hi havia, Norman Foster, perquè vam pensar que si ho presentàvem nosaltres ningú ens faria cas. I arreu d'això es vam aconseguir, ja fa 25 anys, que a la Sagrera fos la seu, fos la ubicació del tren d'alta velocitat. I a partir d'aquí, doncs, els polítics, aquests 25 anys, ens van prometre el panar, no? O sigui, una mica la pastanaga sempre, que quan arribés el tren, aquí tindríem els millors equipaments, tindríem molts equipaments, seríem el centre de la ciutat, la Sagrera, bueno, seria la porta d'entrada d'Europa, tot això, no? I la veritat és que han passat 25 anys i el tren ha passat de la Sagrera a l'AVE, passa per aquí, però de moment no hi para, no?
I d'alguna manera, jo recordo l'any 93 fent unes jornades aquí al Centre Cívic de Barraca, fent venir un Norman Foster de Londres, explicant, o sigui que vam il·lusionar una mica, bueno, molt, al barri, no? Però aquest sentiment, penso de que bueno, aquestes expectatives de felicitat no van arribar mai. I d'alguna manera, doncs, aquesta sensació de compensar, he posat el meu granet de sorra, doncs, primer creant fa 17 anys l'Anau Ivanov, fent un equipament pel barri, i ara una mica en aquest nou espai, doncs, una mica el mateix. Mentre no arribi a l'estació, com a mínim, començar per un equipament. I aquest equipament, l'avantatge que jo hi penso és que és un equipament de tots, del barri, de la seva gent. Ha sigut meravellós aquests 2 mesos des de que ens van donar les claus, vam entrar aquí i això estava, bueno, us podeu imaginar, ple i ple de trastos. I veure que la gent, les entitats, gent voluntària, se ho han fet seu i ho han anat conquistant i buidant és una cosa que no té paraules, no? I en aquest sentit jo em sento molt i molt feliç. De bones vull com agrair una mica aquest esforç col·lectiu i bueno, hi hauria tantes persones i tanta gent que seria difícil ara començar a anomenar-les, no? Però jo vull agrair especialment a un... Bueno, primer de tot, a l'equip meu de la Nau Ivanov, de l'Espai 30, que estan sempre amb mi, que són els que m'aguanten, com la Paula, la Núria, la Nora, el Llorenç, agrair-los especialment el fet que estan al meu costat, no? I per nomenar doncs, aquesta, una mica aquests voluntaris que hi han dedicat hores i hores, jo doncs, posaria l'exemple de l'Aureli, del Roman, i bueno, que han sigut persones que ho han donat tot, que cada dia estan aquí netejant, lluitant, és una passada, doncs agraïu-s'hi perquè bueno, aquest espai és seu, no? És de tota la gent que esteu ara aquí. No? I bé, què hi farem aquí? Doncs una mica el mateix que ja fem a la Nau Ivanov en els seus inicis, a l'Espai 30, o sigui, la meva il·lusió és que sigui un lloc de trobada, que la gent pugui venir aquí, sentar-se aquí, compartir, xerrar, pugui veure una expo, pugui veure doncs, algun espectacle, pugui veure bueno, no sé, les coses que aniran passant per aquí. No? Llavors, bueno, tenim ja diversos projectes que comencen a agafar forma. Un és una escola de teatre, Ècuba a la Bòstic, que ara us en parlaran doncs, els seus promotors. Una escola de teatre pensada pels joves, per la gent del barri, de les escoles. I bé, també hi ha un projecte de dansa liderat per la Lynn Johansson, que també està per aquí. Després, bueno, com de moment hem aconseguit netejar les naus de les plantes baixes i aquestes tindran diferents funcions. No? La nau d'allà a la dreta és l'espai d'entitats, que estarà oberta a totes les entitats i col·lectius que vulguin. Aquest espai d'aquí darrere serà una mica un espai d'art, on hi haurà exposicions. La següent doncs, una mica es farà la funció d'auditori de teatre. L'última nau, la que dona el pont, doncs serà una mica en lloc de trobades, si ens deixen també intentaríem posar-hi un bar. I, bueno, i a poc les naus que hi ha aquí en el passatge seran llocs d'assaig, de creació, i a poc anirem també conquistant a l'edifici que és meravellós. No? I bé, ja em sembla que ja ho he dit tot, donar-vos les gràcies un altre cop per estar aquí. Recordeu que ara, quan vulgueu, hi ha barra lliure, hi ha cerveses, podeu beure el que vulgueu. I ara passo la paraula a l'Òscar, que us explicarà una mica aquest projecte d'inici d'una escola de teatre aquí al barri de la Sagrera, Ècuba, a la Bòstic, amb l'Òscar. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs sí, jo us parlo d'Ècuba a la Bòstic, que és aquest projecte d'escola de teatre, un dels primers projectes que volem tirar aquí a la Bòstic endavant. I tirem aquest projecte endavant molt engrescats, i penso que ho deia molt bé ara el Xavier, hi ha un punt il·lusionant en tot això. Sí que és veritat que amb el Xavier ja ens vam trobar fa molts anys, curiosament també amb el primer projecte que tirava endavant la Nau Ivanov, amb un curtmetratge
d'això fa molts anys, i ara ens hi tornem a trobar amb un projecte, en aquest cas amb una altra nau, a la Bòstic, amb un projecte teatral que volem tirar endavant amb diversos professionals del món del teatre. Traeix l'Antonio Morcillo, la Laura, la Maria, vinculats molt al barri de la Sagrera i al districte de Sant Andreu. Alguns ja em coneixeu perquè ja són uns quants anys que parem per aquí, per la Sagrera i per tot el districte. I en aquesta escola la nostra intenció és començar el mes d'octubre, començar les classes. La idea de l'escola és que vagi des dels 4 anys fins a la gent gran, i gent gran no li posem límit, el que dèiem abans, el que el cuerpo aguante, doncs això. La idea és fer diverses franges d'edats, començant a les 5 de la tarda per tot el que són escolars, quan surten de l'escola, crear una companyia estable també, vinculada sobretot, en aquest cas, al públic jove, a la gent jove. Pensem que una escola de teatre, i aquí en el barri de la Sagrera penso que hi estareu d'acord, és un dels elements que ens hi falta. Falta aquí en el barri una escola de teatre que realment agafi moltes franges horàries, moltes edats, i sobretot on hi hagi una filosofia molt clara. Moltes vegades ens hem trobat nosaltres, com a alumnes, inclús com a professors, que veiem a l'alumne, veiem a la persona que s'inscriu en una escola com un ésser buit per dins, i on la saviesa del professor l'ha d'omplir. No és el nostre objectiu. Cada alumne té una singularitat, té una capacitat creativa, i nosaltres el que volem fer, els professors d'aquesta escola, el que volem fer és acompanyar en aquest procés creatiu en aquest alumne. Que l'alumne realment, nosaltres, en aquest acompanyament, puguem treure tota aquesta singularitat de l'alumne que pot aportar. Que sigui un treball compartit entre el professor i l'alumnat. No només l'alumnat que estigui obert, en aquest cas, al que diu el seu mestre. Donar les gràcies al Xavier per la confiança que hi ha posat. És un projecte que realment l'agafem amb moltes ganes. És un projecte que estic convençut que arribarà a tothom. Dit això, ara sí que voldria que tots, perquè us preguntareu d'on ve això d'Ècuba, el nom d'Ècuba, us hem preparat 5 minutets d'una lectura per saber d'on ve Ècuba, i aprofitarem, si veniu tots, per ensenyar-vos on serà l'espai, on s'ubicarà aquesta escola. Donar moltes gràcies a tot l'equip, a la Nora, a la Paula, com no al Xavier, a tot l'equip de l'Espai 30, que hi creuen en aquest projecte, i a partir d'aquí que sapigueu que el projecte Ecuba no és només nostre, és un projecte de tots. Si m'acompanyeu, sisplau, moltes gràcies. Seu amb nosaltres, dona, seu amb nosaltres. No, no. Sí, aquella. ¿Quieres ver mi perrita? Lleva mi perrita. Se lo va a comenzar a jugar con él, a jugar pilota. Ah, sí, estuvo jugando con los ingleses. Sí que sí, ¿no está? Gracias, Max. Todo por Dios. ¿Qué? Uy, me estoy grabando. Que después todo se ve, se sabe. Tiene mucho zumo, o sea, da igual que te aparte para atrás. Ponle esto. Párala ya, hombre. Ya está, ya.